Gràcies, Jordi, per editar aquest llibre. El Jordi Castelló també, l'editor del llibre. Gràcies, Stomberg. Fa molta il·lusió estar amb el Sergi Belbel perquè fa molts anys que el segueixo, fa molts anys que l'he entrevistat a diferents mitjans, etc. I m'agrada tot el que fa, m'agrada com ho fa. Ara també és novel·lista. Per tant, teatre, novel·la... Aquest llibre és un llibre que jo vaig dir, m'agradaria presentar-lo amb el Sergi Belbel perquè trobo que és un llibre molt teatral. Perquè és un llibre com de diàlegs. És l'ell i l'ella, és un home i una dona que estan a la ciutat, que es troben, que es perden, que es tornen a retrobar. Hi ha poemes que ell li diu a ella, poemes que ella li diu a ell, i poemes de monòleg interior. M'imagino una escenografia d'una Barcelona abstracta i aquests diàlegs que van i que venen. Aleshores, jo us vull dir unes coses molt senzilles que sempre que escric, i cada cop que em faig més gran més, escric des de la fragilitat. És a dir, crec que som molt fràgils i que quan veig a personatges de la cultura, de la política, del món econòmic, que parlen des d'aquesta mena de supèrbia i aquesta mena de... Ostres, crec que no han entès res de la vida i que tot és molt fràgil. Em van fer una contra l'avantguàrdia i deia que hi ha un poema molt maco del Giuseppe Ungaretti, poeta italià, que va estar al front, va estar el 1914, va estar a la Primera Guerra Mundial, i té un poema que es diu Fratelli, germans, i diu «Si sta come sugli alberi le foglie». És a dir, estem com en els arbres les fulles. Per tant, el vent, l'amenaça de la vida. I per tant, escrit des d'aquesta fragilitat, i això algú podria dir, això és un pessimisme terrible. No, és un gran vitalisme, perquè com que ens queda probablement poc o menys del que voldríem i tot és molt fràgil, vull cuidar la gent, vull estimar la gent i vull respectar la gent. Per tant, aquest és el punt de vista. Aquest llibre és un llibre de Barcelona, perquè jo he nascut aquí i dic que moriré aquí, perquè és la ciutat, no m'imagino vivint a un altre lloc, però la ciutat és una ciutat de carrers i places, però en realitat d'històries humanes. I aquí m'agradaria parlar amb el Sergi Belbel, perquè un carrer i una plaça configuren un univers humà. Un bar, una primera cita, un ell li diu a ella, un ara anem per bon camí, un il·lusions, un no és el que em pensava i un ens n'anem. Has fet una dramatúrgia perfecta, no?, del que és una obra de teatre. No, jo t'agraeixo molt que m'hagis convidat en això. I, clar, tu saps que el meu punt de vista de les coses sempre és el teatre, ho has citat, la teatralitat. I tu fas una cosa molt interessant en aquest recull, que és emmarcar-ho tot en aquesta ciutat. Ho has emmarcat en 4 moments del dia i, a més, concretament amb 4 racons de la ciutat. Aquests racons que els tinc apuntats són el número 1, Balmes Gran Via, el número 2, la plaça Balmes Gran Via de nit, plaça Reial a les 12 del migdia, Diagonal Tusset a les 5 de la tarda, 5:45, Enric Granados Provença al vespre, a 8:45 del vespre, i t'anava a preguntar si tu has associat aquests moments, és a dir, quan tu fas que tot el recull de poemes els parteixes en aquests 4 moments i aquests 4 llocs, és molt curiós perquè jo anava llegint els poemes primer amb la visualització dels llocs, tinc aquest defecte. L'espai. Sí, quan llegeixo teatre tinc necessitat de posar a l'escenari allò que estic llegint. Per tant, i clar, jo t'he de dir personalment, jo no soc de Barcelona, però hi visc des de fa molts anys, i clar, jo t'he agraït molt aquesta visualització prèvia dels llocs. És teatral, és cinematogràfic. I també de la llum, no? I la llum, sí. Sí, perquè hi ha poemes de matí, hi ha poemes de nit, hi ha poemes de tarda, hi ha poemes de... És a dir, segons l'hora, no? Jo jugo amb l'Ulisses de Joyce, jugo amb aquell personatge que durant un dia es perd per la seva pròpia ciutat i en un dia, Ulisses és la història d'un home d'un dia, en un dia fa conscient tota una vida. És a dir, de vegades jo per Barcelona he passejat, 54 anys i de cop un dia fas consciència. I aleshores allò que era d'esma, allò que era mecànic, allò que era paisatge quotidià, es converteix en paisatge significatiu. I aquella cantonada et recorda una història terrible.
aquell carrer et recorda un moment inoblidable. I, per tant, la ciutat d'asfalt es converteix en una ciutat d'emocions i converteixes l'asfalt en emocions. No? El Ferran Adrià, que vaig estar fa poc amb ell, que és un tio sempre sorprenent, em va dir en una entrevista fa molt poc, fa setmanes, un parell de setmanes, em va dir que ell sempre parla de la creativitat i la innovació. Ell diu que el primer exercici de creativitat i d'innovació és intentar, en el teu dia a dia quotidià, anar de casa a la feina i de feina a casa, si pots, per camins diferents, si pots, amb una mirada d'ulls, amb una mirada diferent, és a dir, sempre mirem aquesta alçada, no, escolta, mira quina gàrgola t'estàs perdent, mira quin núvol, mira quin tal. A l'Eixample ho tens bé, perfecte. A l'Eixample està genial i intentant provocar converses amb gent nova, amb gent desconeguda. Això és un exercici de creativitat. I a mi això m'agrada, una mica el Baudelaire, el Flaner, parisenc, no? Caminar per París. El concepte de caminar sense rumb. Com ho veus tu, això? És a dir, jo crec que quan no busquem, això ho diuen els orientals, els orientals diuen quan no busques, trobes. Em recordes també la filosofia peripatètica, no? Que filosofaven, deien, no? Que Aristòtil filosofava Caminant per un jardí. Caminant per un jardí, per un àgora, per un... És important això, el moviment, no? Sí. El moviment del cos. Bueno, el flaneur, el francès, no? Que és un caminar que no té un rumb fix, tampoc, no? Clar. Però és la paraula catalana que m'agrada tant, Sergi, que no té traducció, que és, com és aquella paraula que sempre tinc un lapsus, que mai recordo, la paraula que vol dir badar. La paraula és badar. La paraula badar és extraordinària. Perquè, bueno, i diuen, els grans experts en creativitat, diuen que la creativitat, que la ment creativa, neix de l'actitud de badar, del no busco res en concret, no estic connectat amb res en concret, i de cop, com que tinc tota la tarda lliure per endavant, com que no he de complir cap ordre concreta, aquesta obertura mental em genera una connexió neuronal, que és una connexió nova, creativa, i genera un projecte, no? Sí, és molt curiós. Badar, de fet, com ho traduiries en castellà? No és perder el tiempo, tampoc. Clar, no, perquè és ganar-lo, per mi, no? El guanyes, clar. Sí, és molt curiós. De totes maneres, els poemes són molt curts. Sí. Per què? Perquè fas com un exercici de síntesi molt... Per mi la poesia és brevetat, per mi la poesia és una foto. És a dir, jo faig poesies molt visuals i les veus, els meus poemes els veus, no? I aleshores una foto també és molt breu. És a dir, una foto és una mirada, un gos que camina, un cotxe, una persona, un paisatge, una fruita, és a dir, és un missatge. Per tant, jo crec que els contes són una altra història, les novel·les són una altra història, el teatre és una altra història. És a dir, a partir d'un conte, diguéssim, a nivell, si haguéssim de classificar la literatura, els gèneres, el poema és una fotografia. I a partir del conte, la novel·la, el teatre, etc., ja són relacions de personatges i històries. Però per mi la poesia és un instant en el temps, és una fotografia. També hi ha petita història, no? Perquè sempre evoca... La pregunta és, tu has dit, hi ha un ell i una ella, llegint, podria haver-hi múltiples ells, múltiples elles, també. Clar, perquè al llarg de 50 anys, com et pots imaginar, hi han hagut diverses elles, no? Per tant, la meva ciutat és una ciutat d'encontres i desencontres, i al final, Sergi, això com has dit m'ha fet pensar que al final totes les elles diferents, al final es converteixen en una ella. Quan el Dante Alighieri, o quan el Boccaccio, o quan els poetes de tota la vida parlen de la Beatrice, o parlen de la seva dona, de la seva musa, al final hi ha moltes dones que són una dona, al final ens enamorem de l'amor i de vegades de persones concretes, però essencialment ens enamorem de l'amor, no? Sí. Escolta, et sembla que en llegim algun? Vinga, va. Jo n'he triat un, va. He triat un perquè, clar, per la cosa teatral, un que es titula Assaig. I diu així, és del primer tram, que és Ulls de pluja, Balmes Gran Via, 2:13 abans del migdia. I diu així. Et passes els dies assajant, mai no s'aixeca el teu taló, ni arriba el decisiu dia de l'estrena. Ets incapaç de començar res de nou. Encara conserves massa passat dins teu.
de vegades el passat ens bloqueja, no? De vegades volem començar alguna cosa que és present i futur, però tenim molt passat i estem en una mena de bucle i estem dient encara no estic preparat, encara no en tinc prou. Això ens passa amb les ruptures, no? Això ens passa en el teatre, En el nosaltres teatre? també, clar, perquè tu penses que quan estrenes una obra tu mai vols arribar a aquell dia límit, perquè sempre dius, no, no és això, no, Necessito ho puc més fer assaig. millor, necessito Retocar més un temps, text. necessito més temps. A mi el que em sorprèn és al final, no? Encara conserves massa passat dins teu. És el que em fa rumiar que va cap a una altra banda, no? Però tot l'inici del poema m'era molt familiar. De fet, diuen que les obres mai s'acaben. No, en Les teatre obres no s'abandonen. l'acabem. No, en teatre nosaltres... Ho treuen de les mans, no? L'escriptura no deixa de ser una fixació d'alguna cosa que no és l'essència de la teatralitat. Ho deixes perquè, com que morirem, tens com la necessitat de deixar un testimoni escrit que serveixi per a algú en el futur. Gràcies a l'escriptura nosaltres ara podem fer Shakespeare, podem fer tragèdia grega, podem fer autors romàntics, Víctor Hugo, qui sigui, no? És com un acte notarial de la vida. És un acte notarial d'aquell moment. Clar. Però l'acte en si, la teatralitat, no es defineix. Just al revés, es defineix perquè es desfà al mateix moment que es crea. La futilitat de l'acte teatral, la impossibilitat de captar-lo. Per això nosaltres, amb el tema de la intel·ligència artificial i tot això, no ens perjudica, perquè no afecta a l'essència d'aquell moment, no? I com que aquell moment saps que es desfarà, com un sucre, no?, dins l'aigua, no vols mai que arribi aquell moment, no sé com dir-ho. És com quan no vols que s'acabi una novel·la, Exacte. o no vols que s'acabi un llibre que t'agrada. Però això que em dius m'està fent pensar en l'origen de la música, no? És a dir, la música també era així, menys quan va arribar al món del registrament, ja no et dic Spotify, és a dir, quan la música només era art en el temps, és a dir, penseu que fa uns segles, fa un temps i no gaire temps, en la història de la humanitat, els éssers humans només podíem escoltar música aquí i ara. Hic et nunc, aquí i ara. Que vol dir que uns músics que toquen, quan els músics deixen de tocar, la música desapareix. Com el teatre. Com el teatre. Però ara, la reproductivitat, no? Bé, canvia una mica, però el teatre reproduït no és teatre, tampoc. Clar. No ens agrada gens, veure'ns filmats. Clar. I sempre que fem Empobreix, no? Empobreix molt, clar, ho aixafa, i a més el so no és el mateix. Vull dir, la gràcia del teatre és que no hi ha canal, no hi ha intermediari. És allò que fem per un receptor que és allà. És l'ara i aquí, l'ara i aquí. L'ara i aquí, no? Escolta, jo tinc un poema que parla de l'aliment del menjar i l'aliment del desig, no? I de l'amor, no? Es titula Pa, que és una paraula que m'encanta, Pa. Titular un poema Pa em sembla essencial, no? És el mínim, no? Diu, ho il·lumines tot. Ara sé que estar a prop teu s'ha convertit en una festa sense nits ni dies i que els teus ferèstecs llavis són el pa que més a gust mossego. Aquí ja entres en tema, ja més carnal, no? Això és més sensual, ja, no? Sí. Bueno, hi ha imatges bastant sexuals, no, en el llibre? Sí, perquè penso que l'amor té L'amor físic, no? L'amor té moltes fases, no? Hi ha una fase ideal, hi ha una fase gairebé espiritual, gairebé bucòlica, gairebé platònica, però després hi ha un moment que la gent volem passar a l'acció, no? Clar, l'amor físic, sí. Però passar a l'acció, en algun poema també ho explico, de vegades és un premi, però de vegades es pot convertir en una mena de càstig o en una mena de dir ja he aconseguit allò que volia, no? Clar. De vegades la impossibilitat, i això diu molt poc de l'ésser humà, però la impossibilitat d'aconseguir alguna cosa, la dificultat d'aconseguir alguna cosa, ens fa lluitar per aquella cosa, no? I de vegades quan ho aconseguim, quan ho assolim... Això és la seducció també, no? Quan arribes a la meta, doncs a vegades ha sigut més profitós el camí, no?, que no aconseguir. Parlant de seducció, hi ha un poema que t'ha agradat molt, que parla d'un gran seductor, home, d'un dels més grans. És el següent que tinc, si vols el llegeixo. Ho hem lligat, Sembla que tinguem guió i no tenim guió, Selecció natural. Aquest és que m'ha agradat molt, aquest poema. Et felicito perquè amb el mínim penso que dius molta cosa. Diu així, selecció natural. Hi ha locals que tanquen de matinada perquè si tots fossin ja com a casa nova, la nit s'acabaria a primera hora de la tarda. És molt... Hi ha una democratització de la nit. Sí, oi? És a dir, els últims que no lliguen ni per atràs,
no lliguen mai. No, Home, a les 4 de la matinada, amb una certa... De fet, els que lliguen ràpid marxen Els que de lliguen seguida. ràpid, Marxen els de Giacomo seguida. Casanova, a les 4 ja estan a Ja casa. estava fora, sí, sí. Però els que no, els que necessiten la democràcia de l'amor, doncs es queden fins a les últimes hores i quan l'estat etílic és important i la gent està molt cansada, a lo millor te n'emportes alguna cosa, no? Freqüentes molt la nit de la ciutat? No, la veritat és que no, i la veritat és que ni de jove. Perdona, jo et vaig fixa't-hi. fent preguntes. No, esclar. La veritat és que ni de jove gaire. Però, precisament, quan ho he fet alguna vegada, ha sigut moments que recordo, moments significatius. I això és una cosa que m'agrada molt, és a dir, sóc una persona que m'agrada molt dosificar les coses, perquè si no crec, en línia amb el que dèiem fa un moment, que quan hi ha un excés hi ha una pèrdua d'interès. Entenc. Per tant, jo he anat molt poques vegades, he sortit de nit, allò de dir, va, escolta'm, cremarem la nit, allò que es nit diu. boja, sí. Tancarem l'últim bar, no? Ho he fet molt poques vegades i quan ho he fet ha estat perquè realment s'ho valia la pena, perquè estava amb algú que m'agradava molt, amb uns amics que reien molt, amb un moment significatiu. Em passa igual amb els viatges, sóc un tipus molt curiós. He viatjat per tot el món, però només he viatjat quan la vida m'hi ha portat als llocs. És a dir, jo respecto tot, vull dir, ara aquí no em vull fer cap enemic, però la típica persona que agafa un mapa genèric, fred, anònim, un mapa del món, i diu, escolta'm, l'any que ve o l'estiu que ve, no sé què, anirem a Vietnam, pum, adjudicado. Ostres, jo tinc una molt poca significació en Vietnam, ara mateix. Entenc. Necessito enamorar-me d'una vietnamita, Clar. necessito tenir una feina amb un projecte a Vietnam, necessito fer un llibre sobre Vietnam, Algun vincle, no? algun vincle, és a dir, que la vida significativament m'hi porti, no? En la recerca poètica meva, que porto 30 anys fent, no? Sempre parlo de la significació de les coses. Entenc. Per petita que sigui, aquest got ha de ser un got significatiu. Si és un objecte qualsevol, substituïble, no m'interessa tant, no? Entenc. A mi em passa una cosa similar, però clar, més relacionada amb el meu ofici. El meu ofici real és teatre, fer teatre. I jo sempre lligo els llocs amb el teatre. I a mi també em passa això que dius. No sóc molt de dir ara vull anar aquí, però sempre dic... Has viatjat molt perquè no has parat de fer coses... He viatjat molt, però perquè el teatre m'hi ha portat. Exacte, la vida t'hi ha portat. I acabo descobrint, que és una cosa molt forta, que jo no sé si en el terreny de la poesia, de la literatura, perquè el teatre forma part de la literatura, però no és la literatura, no? I m'ha passat molt sovint d'anar a moltes ciutats del món. El teatre està molt associat a la ciutat. Clar. No anem al camp. No vas a un poble de 100 persones perquè no hi ha teatre. Anem a Buenos Aires, anem a Montevideo, anem a... Capitals. Clar, anem a Lima, anem a Mèxic, anem a París, evidentment anem a Londres, no? Evidentment anem a Florència a vegades fins i tot, hi ha poc teatre però n'hi ha de molt bo, i sempre acabes descobrint allò universal, que és que som tots iguals. No sé, és molt fort, no? La llengua canvia, canvien a vegades les maneres, les estètiques, però hi ha alguna cosa que ens ajunta. Bueno, tenim el Serrat amb una cançó, el Joan Manuel Serrat té una cançó molt maca, que diu, puede que a ti te guste o puede que no, pero los dos tenemos algo en común. Los dos vivimos bajo el mismo cielo azul. Diu, tú cultivas el valle y yo navego la mar. Tú reniegas en suajili y yo en catalán. Yo blanco y tú como el betún. Y fíjate, no sé si me gusta más de ti, lo que me diferencia de ti o lo que tenemos en común. Per tant, tots tenim, al final, les mateixes pors, els mateixos somnis, les mateixes il·lusions. L'essència és la mateixa, no? Tu has lligat aquest llibre a Barcelona específicament o podria ser vàlid en Podria ser qualsevol lloc, però clar, és la meva ciutat, és el meu paisatge, i aquells bars, aquelles cantonades i aquelles històries... És la teva Barcelona. És la meva Barcelona. No? Mira, hi ha un poema que té un títol també molt estrany, que es titula Valium. Tots sabeu el que és un Valium. I em fa gràcia aquest poema, no? Em fa com gràcia. Associo el mar amb un medicament, no? I els efectes d'un medicament amb els efectes de la natura i de la contemplació del mar, no? Valium. L'altre dia em vas prometre que provaries de perdre la pressa i et vas posar a mirar fixament al mar. Saps que la reacció curativa de les ones triga més que un Valium, però no té efectes secundaris.
Preciós, Per tant, sí, sí. de vegades la natura també és una medicina. I tenim mar aquí, això també diu molt a favor de la ciutat. Nàutiques, del Barceló Nàutiques? Són navegacions emocionals. D'acord. És a dir, barcelonàutiques són tots aquests poemes, cada poema és una barcelonàutica, i és una navegació emocional, és una navegació personal per la ciutat, no? Per als carrers i les places. Jo crec que cadascú tenim la nostra barcelonàutica pròpia. Parlant de les metàfores nàutiques, no? O de navegació, tots podríem traçar un quadern de bitàcora, tots podríem traçar un quadern de vivències personals en la mateixa quadrícula de la mateixa ciutat, i serien viatges diferents, i serien experiències completament diferents. No? Això m'agrada molt. Això el Vázquez Montalbán, el Manolo, deia que va fer un llibre molt maco que es deia Barcelones. I ell deia que una sola ciutat, Barcelona, no és Barcelona, són moltes Barcelones. I per tant, i això ens passa també amb les persones. És a dir, hi ha dues maneres de viure. Una manera és conèixer molta gent de manera superficial, conèixer moltes ciutats de manera superficial, o conèixer a poca gent de manera profunda i conèixer poques ciutats de manera profunda. Per tant, hi ha un viatge cap a dintre i hi ha un viatge cap a l'epidermis. No? I per tant, una ciutat pot ser infinita i una persona pot ser infinita. No? De totes maneres, Barcelona no és molt gran, no? Barcelona és una ciutat petita, perquè a vegades sí, et pots fer un racó en el qual acabis veient sempre la mateixa gent. Jo ho veig en teatre, no? Que ens acabem coneixent tots, no? Sí. D'alguna manera, tot i així sempre et pots escapar. És un barri gran, no? Sí, és un barri gran, tot i que ara hi ha molts estrangers, no? Però que abans en parlàvem, no? Parlàvem una mica d'això, no? De la certa despersonalització, no? Allò del coffee, no? Per què no posen cafè i posen coffee? Per què? Jo no ho he entès, això, no? I per què no? El branch. I el branch, no? El branch en aquelles cues terribles, no? O el ramen, que està tan de moda, que no és més que escudella de tota la vida, no? El ramen, no? Sí, escudella amb nom estranger. No, una certa despersonalització, però no passa en el teu llibre. Passa una mica al contrari, no? Sí. Hi ha una apropiació de la ciutat des de la teva... Sí, mira, jo dic que jo tinc una imatge, des de molt petit, des de molt jove, tinc una imatge que és molt, molt, molt meva, molt personal, i és que per mi Barcelona és la continuació del meu pis. És a dir, els carrers de Barcelona són els passadissos de casa meva. La familiaritat amb la que passejo per casa meva, la familiaritat amb la que passejo per al passadís de casa meva, és la mateixa familiaritat que passejo per un carrer de Barcelona. Em trobo literalment com a casa. A casa, clar. Literalment. I a més, tornant a allò dels viatges i tal, jo em poso molt nerviós, i ho admeto que és una limitació absoluta, em poso molt nerviós amb anar a un país que no coneixes l'idioma, que no coneixes la moneda, que no coneixes els mitjans de transport, que no coneixes la idiosincràsia, que no coneixes res. I et passes el dia intentant sobreviure per viure de manera mínimament digna, el menjar no t'agrada, etc., i que fas lo impossible, amb un esforç terrible, per tenir una vida un dia mínimament digna. I a mi això m'estressa molt i em cansa molt. Jo necessito molt coneixement empíric de l'espai. Del teu entorn, eh? Necessito conèixer la moneda, el transport, la vida i tal. I a partir d'aquí, el meu viatge i la meva exploració i la meva, si vols, la meva experiència exòtica està en el pensament, està en les idees, està en els llibres. No? Per tant, tornar a Barcelona és tornar a casa per tu sempre. Sí, és una salvació, és tornar al punt zero, és tornar a l'origen, és tornar una mica, si tu vols, al ventre matern, a l'úter, al líquid amniòtic que et dona tanta pau. I que tens arrels de fora d'aquí, no? Sí, la mare, italiana. No? Què tal amb Itàlia? Home, Itàlia m'agrada molt. Itàlia també és com una mena de segona casa, o també és com una mena som de Nàpols, la família és de Nàpols. Bueno, Nàpols i Catalunya també. Jo penso que tenim molt en comú, històricament. Hi ha molta... Tu el teatre suposo que ho has vist, no? I tant. De fet, el teatre napolità... De Filippo és l'autor que més connecta. El De Filippo. Sí, jo n'he fet alguna d'obra de Filippo i la connexió amb Catalunya era immediata, o sigui, era increïble, no? No havíem ni de canviar els noms de les persones. Els deixàvem en italià, però la gent, tothom feia, aquest és el meu avi, aquest és el meu I la comèdia de l'arte, també. Sí, la comèdia de l'arte, sí. La comèdia de l'arte, bueno, pel teatre va ser molt important perquè per tot el teatre europeu, França també, Espanya també, no? Vull dir que sí. Em sento molt italià, em sento molt europeu, de fet, és a dir,
tinc una sensació difusa de cultura europea que jo estic molt còmode. Una mica en regressió, aquesta cultura europea. Sí, però en el sentit no tant, si tu vols, no tan polític, Entenc. no tan institucional de Brussel·les. O sigui, quan jo penso que sóc europeu, no penso en Brussel·les, no penso en els buròcrates, penso en el menjar, penso en la música, penso en el cinema, penso en el teatre. El cinema, aquest any en cinema hi ha hagut unes quantes pel·lícules europees que per mi han pujat molt el nivell. Han pujat el nivell. Sí. Ara els Oscars guanyarà Oppenheimer, però hi ha hagut unes quantes pel·lícules i jo he sentit aquesta cosa del petit orgull. I què ha passat, Sergi? Com és això? De cop hi ha ratxes o com va això? No ho sé. No sé si és l'imperialisme, que ja és una cosa que no ens la traurem mai del damunt, o hi ha poca... O sigui, veure una pel·lícula com Anatomia d'una caiguda, no? Jo me la vaig sentir molt meva. De fet, és una pel·lícula francesa amb una dona alemanya que parla en anglès, no? Vull dir que hi ha un... Però me la vaig sentir molt meva i em va fer europeu, sentir... en aquest sentit? Sí, em va fer sentir orgullós. És a dir, és el que jo intentava explicar, és a dir, hi ha com una mena de denominador comú de què vol dir la cultura europea. Sí, com una sensibilitat... Bueno, també hi ha com el pes de la història, penso, no? Que també és la força de l'altra banda, no? La cultura nord-americana, estadounidenca, és al revés, és una cultura encara jove. Vull dir, se senten en poder, l'empoderament aquest de la joventut, no? I nosaltres una mica la cosa... La gosadia de la joventut. Que ja som vells, no? Decadents, ja ho hem vist tot, no? De tornada, no? Sí, de tornada de tot, amb un romanticisme ja molt decadent, però, mira, de tant en tant, en la cultura, com a mínim, no hem de tirar la tovallola, penso que podem reivindicar coses importants. Poema. Vinga, va, poema. Jo el següent que he seleccionat, de la tercera part... Hem triat els dos, un de cada part, Sí, Ombres de tendresa és la tercera part, que ho situaves a l'inici a Diagonal Tosset. Diagonal Tosset, perquè clar, tu has fet Balmes Gran Via és una mica l'Eixample... No és la dreta de l'Eixample, però tampoc és l'esquerra. És una frontera, La frontera, no?, dels Eixamples. El Fràgil Instant a la plaça Reial, l'ha situat allà. Nits. Allà a Ciutat Vella, al barri, al cor de Barcelona, no? I després Ombres de tendresa ho portes ja més Diagonal Tosset, que és aquesta zona que a mi sempre em porta com a una època que jo vaig viure de molt petit, que segurament era l'època del teu pare. Tosset Street. Tosset Street, no? Tosset Street era com Carnaby Street, ja ho saps. Exacte, era l'assimilació amb Carnaby Street de Londres, era la modernitat, era... Però encara hi ha el flash, encara hi ha alguna cosa. Encara hi ha l'Iranzo, el Pasqual Iranzo, allà davant de tot. El Serrat tenia el despatx. I com aquesta Goix Divin, no? Era l'època de la Goix Divin. La Cova del Drac estava allà. Exacte, doncs aquí té... Bueno, aquest que m'ha pertorbat molt, sacralitat. Sacralitat. Diu així, sacralitat. Sempre que coneguis algú que diu que és lliure, acosta't a ell, convida'l a casa teva i mai ho dubtis, són éssers sagrats. Un ésser lliure és un ésser sagrat per tu? N'hi ha molt pocs. N'hi ha pocs de lliures? N'hi ha molt pocs. Tu creus que hi ha poca gent lliure? Molt poca gent lliure. De boquilla hi ha molt lliure. De boquilla tots ho som, no? De boquilla és molt fàcil. I de què som esclaus, la gent? De nosaltres mateixos, per començar, i la nostra autoesclavitud, les nostres cadenes que arrosseguem una mica a allò del Sísif, no? de la mite del Sísif, de que la pedra, arrossego la pedra, arribo dalt, pum, i torno a pujar la pedra. Aquesta cosa una mica psicoanalítica, si tu vols, de que tots ens coneixem els nostres mals, tots sabem que no anem bé per aquí, però seguim anant per aquí, i la foscor ens continua acompanyant i les cadenes continuen fent soroll. Això ens permet, evidentment, és a dir, no ens permet ser lliures, no? I, per tant, tu creus que una persona lliure és una persona pertorbada o...? Una persona lliure és una persona que pot pertorbar els altres. En sentit... Que pot pertorbar els altres. Ah. Perquè és una rara avis, perquè és algú que pot incomodar. Igual que parlem dels classificables, jo ara a Catalunya Ràdio estic fent un podcast que es diu Inclassificables, i entrevisto a l'Albert Serra, i entrevisto al Ferran Adrià, i entrevisto els arquitectes dels RCR d'Olot, que ha guanyat el Premi Pritzker, i entrevisto gent molt potent, no? I són inclassificables. Aleshores, en aquest món tan classificable,
incomoden els inclassificables. I un inclassificable és un lliure. Clar. És a dir, la definició extrema d'inclassificable és algú que és molt lliure. I algú lliure incomoda. Per què? Perquè no és de cap capelleta, perquè no saps si pots confiar en ell o no, no saps si és d'esquerres o és de dretes, no saps si és amic teu o no. És a dir, la llibertat ens fa por, la llibertat ens inquieta. I aleshores hi ha molt poca gent realment lliure i la que creu que dient que és lliure queda bé, ho diuen. Entenc. Però jo diria que no és veritable. I a més hi ha una cosa, que la llibertat, això ho ha dit molta gent, la llibertat té uns preus molt alts, defensar la llibertat té un preu molt alt, digue-li independència, digue-li autonomia, digue-li llibertat, i a més s'ha d'actualitzar cada dia. Ara estem amb els telèfons mòbils i amb la tecnologia, ara estem al Mobile World Congress i tot és update, no? En anglès, tot és actualitzar, sistema operatiu, estem tot el dia actualitzant la tecnologia. Però la llibertat també s'ha d'actualitzar cada dia, perquè si no te la foten, te la roben, no? Per tant, hem de defensar la llibertat a capa i espasa contra vent i marea i de vegades és molt complicat. No creus que l'acte creatiu és un acte de llibertat, en el fons, també? Jo crec que sí, que potser és un dels suprems actes de llibertat, però també crec que hi ha falsos artistes que falsament es proclamen lliures, no? Entenc. És a dir, crec que els grans creadors... Mira, ara, per exemple, estic pensant en... Ara em ve, i perdona que t'ho digui, però t'agradarà, perquè és teatre, estic pensant en Edmond Rostand, estic pensant en Cyrano de Bergerac, i estic pensant en Flotats, que ara ha tornat a Barcelona fent el Voltaire i el Rousseau. I aleshores el Cyrano de Bergerac, que era un poeta, i que era un poeta lliure, deia, amb veu de Flotats, i ho recordo que hi era un nen, deia por un sí o un no, batirme, hacer versos o aburrirme, ser arrogante o cortés, de la gloria y la fortuna preparar, si me place, un viaje a la luna. No escribir nunca nada que de mí no salga y modesto en lo que valga decir que otro vale más. Ostres, la llibertat, no? L'acte de la llibertat. Però quants Cyranos de Bergerac hi ha en aquest món? Molt pocs. És molt difícil ser un Cyrano, no? Clar. I ens hi hem d'acostar, a la gent que és lliure? Sí? Jo crec que són sagrats. Clar. Són éssers sagrats. Perquè, d'alguna manera, el foc de l'Olimp, allò que en el món de la metàfora esportiva del món olímpic és allò de la torxa olímpica, que es passa la flama i els relleus i tot allò, el foc de l'Olimp, el foc sagrat de l'ésser humà, de la condició humana, és la llibertat. És a dir, jo crec que el bé suprem de l'ésser humà és ser ésser humà en llibertat, que vol dir que cada dia pot ser diferent, que vol dir que pots convertir un somni en realitat i que vol dir que totes les inèrcies que la vida ens condueix, parlant de ciutats i de Barcelona i de carrers, la vida ens condueix a carrerons sense sortida moltes vegades. La vida ens condueix a, bueno, vostè ja està bé fent això, un classificable, no es mogui, escolti'm, vostè no es mogui, que si es mou no sortirà la foto. Doncs no hi ha acte suprem de vida, de vitalitat, etc., que el proclamar la llibertat i defensar-la i convertir-la en un acte de vida real. Jo crec que és el més interessant. Els animals, la condició animal, és una condició que al no tenir consciència no tenen la capacitat de llibertat. És a dir, el que ens distingeix dels animals és l'autoconsciència, la consciència, i a través de la consciència treballar i explorar la llibertat. Aleshores, és molt fotut, és com tenir un cotxe que pot anar a 400 per hora o un cotxe amb molta potència i anar tot el dia frenat. Per tant, un ésser humà és un Lamborghini, un ésser humà és un Ferrari, i, hosti, sembla que portis un 600, no? Entenc. Hem d'anar a tope amb el Ferrari, no? Perquè tenim un Ferrari, no? Sí. Jo crec que això és important. Sí, és important. Ara m'has fet pensar... Hi ha algun altre moment que surt la paraula tria, no? Aquí, no? El triar, no? Sí, el fet de triar, És no? molt important, perquè això és llibertat. És a dir, quan sí. triem, i el què triem, i el com ho triem, i tal... Aquest determinisme que tu et fa prendre una decisió, a mi sempre se m'obren, clar, a nivell creatiu, sempre se m'obren dubtes, no? Tu tens una cosa que és morir o no. Sí, morir o no, exacte. Morir o no. Perquè quan tu tries, clar, quan tu tries un camí, sempre penso, no, és que aquest personatge pot triar l'opció contrària, o com a vegades depenen les decisions d'un
instant, que si et donessin una mica de temps diries, a veure, m'ho repenso i trio l'altre camí. Aquelles decisions que la vida ens han fet. Jo sempre he dit, a mi un professor em va dir, però si tu ets científic, què fas triant lletres? I clar, jo vaig dir, no, perquè m'agrada escriure, m'agrada la literatura, m'agrada... No, i em va dir, no, és que t'equivoques molt. Mai escriuràs. No, és que t'equivoques Sergi, tu molt. mai No, em va dir, escriuràs. t'equivoques molt, tu has de fer matemàtiques. I jo, no, per favor, no. I clar, però sempre m'ha quedat el record de dir, molt bé, jo allà en aquell moment vaig fer un acte de llibertat, Clar. però Vas apostar per tu. vaig apostar per mi, però sempre m'ha quedat el dubte. I el jo d'aquell moment que va triar matemàtiques, existeix potser un altre univers en què jo hi sigui, triant Mira, matemàtiques? m'has fet pensar en un poema que no el tenia previst, però el llegiré perquè és clavat. Es titula Miralls. Diu: sovint som dos. La bèstia atemorida, que no avança, l'ànima valenta, que es juga al coll. Clar. Per tant, hi ha dos Sergis. El Sí, que podia agafar el camí A o el camí B. Sí, sí, sí. I tu vas apostar per tu. T'he parlat abans del Santi Balmes, el cantant de Love of Lesbian, Sí. que acabo de fer un llibre amb ell, que ha sigut un èxit i tal, i el Santi Balmes, hem fet un llibre junts, de converses, que es titula Esa pieza que no encaja. No? I el Santi Balmes diu, jo m'he passat la vida sent una peça que no encaixa. Del puzzle que no encaixa. I és clar, la temptació immediata, Sergi, és, doncs, bueno, ja toca encaixar, Clar. deixem-nos d'excentricitats, deixem-nos de tonteries i anem a encaixar. Però ell ha dit, no, vull defensar la meva diferència, la meva singularitat. I jo li dic al Santi, que tenim molta amistat, li dic, Santi, a tu t'ha anat bé, però Però quants? el més fàcil és el fracàs, eh? Bé, és que jo, ara que deies això i citaves a ell, em venien quantitat de gent al contrari, no? Clar, si tu fas un acte de llibertat, però tot el teu entorn hi està en contra, el patiment és màxim. És un patiment molt gran, i vas tot el dia a contracorrent, i vas a contrapèl, sí. i dius, fins quan aquest sacrifici, sobretot si no veus resultats. Clar. És a dir, tu pots atravessar el desert un any, 3 anys, 10 anys, però tu no pots, quan ja no et queda cantimplora, no et queda aigua, i el desert és infinit, tu no pots seguir travessant el desert, perquè hi ha un dia, escolta, moriré, tu. Sí. Escolta, un poema que em connecta amb la meva joventut, amb la meva infantesa, de fet, i em connecta amb una aula. Imagineu-vos una aula, una aula amb uns infants, amb uns nanos, el professor a la pissarra escrivint la lliçó, la avorrida lliçó, i els nanos, cadascú amb el seu cap, amb les seves històries. No? Es titula Finestral. Concentreu-vos en el finestral de l'aula. Dins l'aula, un mestre escriu l'avorrida lliçó a la pissarra. A fora, a través de l'ample finestral, els nens contemplen el fràgil ocell que canta i saltironeja. El cor i els ulls d'aquell infant que un dia vas ser, segueixen allà fora. Molt bonic. Ets tu, aquest infant? Sí, jo segueixo observant els ocells com saltironegen, mentre el professor Fa la lliçó fa avorrida. la lliçó avorrida, d'esma, que no m'aporta res, que és avorridíssim, que intueixo que no em servirà per res a la vida. És a dir, hi ha professors memorables Sí, i clar, professors terribles. No? Sí. Bueno, els memorables són molt importants, no?, a la vida Molt. de les persones. Moltes vegades hem agafat tries en funció d'aquests professors que han sabut vehicular, que no han sigut com aquest del teu Perquè poema. ens han ajudat, no? o ens han Els encoratjat. professors cobren finestres i que et fan mirar l'ocell. I diu, escolta'm, deixeu de mirar la pissarra ja no, i mireu clar. tots a l'ocell com saltironeja. No? Sí, fantàstic. Jo n'he triat un, per acabar, no?, que m'ha agradat moltíssim, que es titula Llop. Llop. El llop per mi és un animal molt inquietant i molt... que tots tenim ànima de llop a vegades, i diu així: amb massa freqüència has triat foscor i precipici davant de la tendresa. Amb les ferides encara obertes, tornes a llançar-te als braços del llop salvatge que s'amaga dins de la selva de tu mateix. Què hi ha amb el tema del llop, de les ferides, Bueno, el Hobbes, de la salvatgia, el no? Hobbes, el filòsof el Hobbes, deia allò de Homine lupus. homine lupus, no? L'home és el llop del propi home, l'home és el carronyer del propi home, l'home és la bèstia més ferotge contra el propi home. No?
i per tant l'ésser humà es pot autodestruir o pot destruir els altres, i per tant tots tenim aquesta cosa a dins. Creus en la maldat? Bueno, la maldat, Creus que existeix? la maldat té molt poder, és a dir, mira, jo crec que hi ha dues energies, que això ho ha dit des dels guionistes de la Guerra de les Galàxies fins a tots els escriptors de novel·la, de contes, de teatre, de poesia, de cinema, de tot, no? La llum i la foscor, les energies que destrueixen i les energies que construeixen, no? Sempre és molt més fàcil destruir que construir. És a dir, destruir la Sagrada Família trigarem 3 segons. Amb uns bons explosius, 3 segons destruint la Sagrada Família. Per construir la Sagrada Família, i encara no l'hem acabat, doncs necessitem un segle i mig. Hi ha una part primitiva de l'ésser humà, que segurament és la part reptiliana, és la part més si tu vols, més cavernícola, més ancestral, que és una part governada per la por, essencialment per la por, que és el sentiment més universal i és el sentiment que té més poder de tots. Hi ha grans biografies d'homes molt poderosos al món, polítics, empresaris, gent de molts diners, que tu pots llegir la seva història, la seva biografia, en funció de la por. Són persones amb una terrible por i la por els ha fet progressar de manera extraordinària. Molts milionaris tenen por en quedar com uns homeless a sota un pont i necessiten establir una distància abismal entre homeless i multimilionari. Per tant, quan tens 200 milions d'euros, et sembla poc, perquè de 200 milions d'euros a zero, a lo millor un dia t'hi quedes. Costa d'entendre això, però... Sí, és així. Per tant, és una guerra, és una lluita per acumular més, però és un exorcisme contra la gran por del fracàs, de la pobresa, etc. I aleshores, amb això et volia dir que hi ha la llum i la foscor. I això està dins nostre, la llum i la foscor. I aleshores, el cervell primitiu és un cervell que té molta por i és un cervell que sempre està a la defensiva. I que qualsevol acció humana es converteix en un acte de defensa, en un acte de aquesta persona que s'apropa a mi deu voler alguna cosa estranya de mi i m'he de defensar. És a dir, és el sentiment oposat a l'obertura, a la confiança. És a dir, hi ha dues maneres d'anar per la vida, confiant en els altres i confiant en la vida o desconfiant. La cultura la cultura del... amb el món jurídic, no es diu? La cultura de la presumpció d'innocència o de la presumpció de culpabilitat. No, parlant de llops i de foscor, clar, a mi me'n vaig al teatre, que és... Perdoneu que sigui tan pesat, però clar, me'n vaig de seguida a Shakespeare. Bé, m'aniria a la tragèdia grega, però me'n vaig a Shakespeare, que Shakespeare va fer una cosa molt interessant, una aportació molt gran a la cultura, a la literatura, a l'art, al teatre, per descomptat, que és justament diluir moltes vegades les fronteres entre el blanc i el negre, i ell va agafar el tòpic del personatge dolent, entre cometes, que aleshores se li deia vici. Que bo. O sigui, vici era lo negatiu, i ho va convertir en villain, que és el villano, vilà. En català és vilà, ho vaig buscar al diccionari. El vilà és el que viu a la vila? A veure, crec que no, ve de vil, ve de cosa vil, de vilesa. Per tant, i aquest pas de vice a villain, o sigui, el villain es diferencia del vice en què és molt més complicat. Molt bé. D'acord? És més complexa, és molt més complexa psicològicament. I així trobes que fins i tot alguns dels villains són els protagonistes, cosa que no passava. Vull dir, tu no podies considerar un personatge dolent, malvat, en el protagonista d'una història, però ell arriba a construir Ricard III, que és una història en què el villain és el protagonista. I fa una cosa molt interessant, que és compartir aquesta negror amb l'espectador. Iago, d'Otello, jo sempre dic, tu deia abans, si fos un actor i em truquen per fer Otello, dic, em donaràs el Iago, no? Perquè Otello és un personatge avorridíssim, que mata, a sobre és antipàtic, perquè amb clau de lectura de gènere mata una dona innocent, que és la seva, però és que la gràcia és la vilesa de Iago, que fa partícip a l'espectador de la negror, i tu disfrutes amb aquella negror. Però perquè li està dient a l'espectador, tu també ets una mica Iago.
No li diu tu ets una mica de Iago, ell simplement diu Tu soc tens foscor a Iago, dins." soc Iago, no suporto aquest tio Clar. i vaig a carregar-me. Però genera empatia, Sergi, amb el públic. A veure, genera empatia. El que genera, com a mínim, és interès. Perquè llavors, clar, com que... I després d'aquí me'n vaig a Hitchcock, que és una altra de les meves obsessions, clar. no? Que és, jo t'he llançat a tu la negror, la meva negror, tu saps els meus propòsits, per tant que... Ara ve l'acte teatral. Quan arriba l'altre, tu vas per davant de l'altre, perquè tu tens la informació que aquell farà allò amb el mocador i va l'altre burro, agafa el mocador, m'entens? Pensant-se que és un regal que li ha fet a la Desdèmona. El fa partícip. Et fa partícip de la maldat. I fent-te partícip de la maldat, et llença, fa el llop, li regalo a l'espectador sap que aquell és el llop i a partir d'aquí té l'atenció, no? Això que el Hitchcock després, no sé quants segles després, anomenarà suspens, no? El suspens és això. El suspens és donar la informació a l'espectador d'on són els punts de dolenteria de la història perquè els bons després, quan cauen a la trampa, tu diguis no, i tu pateixis per ells. No caiguis tonto, i aquell pum, cau. I després Hitchcock fa les trampes aquelles. Fa les trampes de dir, t'estic donant una pista, sembla que el dolent és aquell, i no. Això és el MacGuffin. És una falsa trampa. La falsa trampa és el MacGuffin aquest famós, que són tècniques de... No, a mi m'ha agradat molt aquest poema del llop, perquè em feia pensar amb el personatge shakespearià i amb que tots tenim aquesta foscor a dintre i que moltes vegades és un tema el tema de llums i ombres que tots en tenim. Igual que les ciutats també tenen llums i ombres, no? Clar. Bueno, al final... El teu final és una mica trist, he de dir. El final és molt trist. Jo vull llegir l'últim poema per acabar. Sí, no, que els pobres quedaran tristos. No, és una mica trist, però és molt cinematogràfic. Jo crec que és més cinematogràfic que teatral. Té una mica més història, no? Té un punt d'història, perquè, clar, és molt al final de tota la història que s'han conegut, s'han estimat, han passat moltes coses, i al final és com dir, tot allò que hem viscut, d'alguna manera, faré una mica de spoiler, però és igual, d'alguna manera tot allò que hem viscut ho esborrarem, o farem veure, millor, farem veure que no ha existit. Però hi ha un... Encara és més trist. Encara és més trist. Sí. Però de vegades... Ha passat això, a vegades... A veure, de vegades quan el passat ens fa mal, el reescrivim. Moltes vegades, això ens ha passat a tots, us ha passat a tots segur, que diuen que el passat és un espai inamovible, és a dir, el passat és un espai quiet. I no és veritat. El passat és un espai que es belluga i que es mou en funció del present. És a dir, tu amb cada present reescrius el teu passat per viure dignament, per viure suportablement el teu present. Aleshores, amb moltes històries d'amor o amb moltes històries d'amistat, amb històries de decepcions, amb històries de jo em pensava que, etc., necessitem reescriure, reinterpretar-nos, reexplicar-nos el nostre propi passat, i és un exercici inconscient que de vegades no en som gens conscients, però ho necessitem fer per viure una mica més, els castellans diuen más llevaderamente, no? Més suportablement el nostre present. Llavors, per tu l'escriptura té com un punt catàrtic també en aquest moment, quan arribes a exorcisar algun petit fantasma? Sí, per mi és com una clarividència, és com la literatura m'ajuda a comprendre'm a mi mateix, a comprendre els altres i a comprendre la condició humana. Al final, la literatura és... És a dir, moltes vegades vivim des de l'inconscient, perquè sabeu perfectament que la majoria d'accions que fem són inconscients. Moltes vegades, això ho deia Eduard Ponset, que el vaig conèixer molt i vaig tenir una relació amb ell molt interessant. Ell deia que no es moriria mai. Ell deia que no es moriria mai. Però ell deia que totes les decisions més importants són emocionals i no són racionals. Però que després ho racionalitzem i ho disfressem de raó, però tot és emoció. I per tant la literatura m'ajuda a fer conscient lo inconscient i a comprendre'm a mi i comprendre els altres. És com una mica un escenari, de fet avui aquí estem en un escenari, molt teatral aquest espai de la llibreria Ona. La vida és un escenari en el que els actors estan dient un text i no són del tot conscients del text que estan dient. I un li està dient a l'altre t'estimo, i un li està dient a l'altre t'odio, i no són del tot conscients.
I la literatura, a lo millor, és l'intent de fer conscient allò que en la vida quotidiana és inconscient, no? Ara que dius, i després acabes llegint, no? Però amb el tema de l'emoció, que per mi és una mica la mare dels ous també del nostre art, no? Hi va haver una època al segle XX, durant uns anys, per influències de la ideologia marxista i tal, que un gran autor de teatre, Bertolt Brecht, va intentar crear una teoria combatent una mica, no tant l'aristotelicisme, no? De les tres parts. Sí, de les tres parts, de la història, i de basar tot en l'emoció, perquè volia construir un tipus de teatre que afectés més a l'intel·lecte que no pas a l'emoció. Un manifest. Quan ho estudiàvem, això, clar, des d'aquí, mediterranis, catalans, italians, ens costava molt d'entendre aquest concepte, no? Verfremdungseffekt, no? Efecte de distància, treure l'emoció. Bueno, és molt científic, no? Molt científic. De dir que el científic, el mètode empíric necessita distància, no? És que ell deia que no calia empatitzar amb allò, perquè si empatitzaves, perdies l'objectivitat i perdies el judici i perdies l'estructura moral de la peça. I ell feia unes peces didàctiques en què refusava això, no? I es va crear el Berliner Ensemble, que va durar poc en vida ell, perquè es va crear el 48 i el 50 i pico va morir, per fer aquest tipus de teatre. Jo recordo la primera vegada que vaig anar al Berliner Ensemble, vaig dir, a veure si entenc què és això de la distància aquesta famosa i de la no emoció i tal. I recordo anar a veure una obra i plorar. Però tipus que l'òpera dels Tres Rals, per exemple. No, vaig anar a veure El cercle de guix caucasià i vaig plorar al Berliner amb aquella història. Sí, que vas entrar. No entenc res. No, és que em vaig emocionar. És a dir, jo que venia aquí per entendre la no emoció i he acabat plorant. Però és que com jo també, els del costat. Per tant, quina conclusió? Per tant, arribo a la conclusió que l'emoció és bàsica i essencial. Fins i tot en un tipus de teatralitat que teòricament combat l'emoció. És que encara que vulguem lluitar contra... Perquè també hi ha emocions estètiques. És que tu o pots tenir una emoció insospitada, perquè tu de cop i volta t'agafa allò i no saps per què t'ha agafat. Moltes vegades la impossibilitat de fer de l'emoció una cosa racional és el que t'agafa, no? I diem moltes vegades emocionalitat a una pèrdua momentània a vegades de la noció de temps, d'espai, de raó, no saps per què i bup, perquè hi ha molt més d'incontrolable del que pensem a la vida. És a dir, tenim aquesta obsessió per al control, per la ment com a un quadre de comandaments. I per tant, aquesta obsessió, de cop, els éssers humans tornem a la fragilitat que parlàvem fa una estona i tornem a l'incontrolable. És a dir, la vida és un misteri. I per tant, el misteri no cal intentar comprendre'l. El misteri cal intentar acceptar-lo. És a dir, parlem d'acceptació, no de comprensió. Entenc, molt bé. Però el misteri romandrà i seguirà sent misteri, no? I nosaltres tenim la pretensió, com a éssers humans, que ens pensem que estem més enllà del bé i del mal i que som, els mexicans dirien, la caca grande de la humanitat, els més importants, doncs ens pensem que no. I no, és que la vida és un misteri. I l'ésser humà no el descobrirà mai, com cap ésser de la natura. I la vida seguirà sent un misteri. Per tant, els que tenen un problema és els que volen acabar amb el misteri de la vida, els que volen resoldre'l. Cal acceptar-lo. Molt bé, fantàstic. Escolta, per cert, aquí avui ens acompanya una fotografia que està aquí a la llibreria Ona, Preciosa. que és una fotografia preciosa d'un dels grans poetes del nostre país, el Màrius Sampere, que jo vaig conèixer molt, que vaig estimar molt. Jo era un noi, era un nen, i ell em va ajudar a escriure els primers poemes. Jo anava a casa seva, vivia al Passeig Maragall, per allà al Passeig Maragall, i anava a casa seva i esmorzant junts i tal, i la seva dona ens preparava coses, i ell m'ensenyava a fer poesia i em deia aquest poema és molt dolent, o aquest vers no funciona, o aquí t'has passat de no sé què i tal. I vam ser molt amics. I vaig publicar un llibre l'any 1994, que es deia Jardí de Silencis, el vaig publicar a Columna, i era un llibre sobre el Tao i el món oriental i el món zen. I a ell li agradava molt aquest món oriental i el Màrius em va fer un pròleg. Tinc un pròleg de Màrius Sampere d'aquest llibre que vaig publicar l'any 1994. I avui me l'he trobat, aquesta foto estava allà al costat del piano,
i he pensat que seria bo que aquí a l'escenari fóssim el Sergi i el Màrius. Penso que era important. Us llegeixo l'últim poema i després, si voleu fer alguna pregunta, estem aquí, que és al final del llibre. I és aquesta cosa de dir, bueno, volem fer veure que no va passar, però va passar, no? Es titula Llàgrima suïcida. Ens creuem per l'àmplia avinguda, des de les ulleres fosques i el cor esquinçat. Fem veure que no ens reconeixem, que no som nosaltres. Quan el semàfor torna a posar-se en vermell, sense girar-me per veure si encara hi ets, m'adono que no puc aturar una llàgrima que s'estavella suïcida contra l'anònim asfalt dels nostres dies sense demà. Final del llibre. Mira, hi ha una frase preciosa que la tinc com a lema i crec que està en algun llibre meu, que és del Fernando Pessoa, del gran Pessoa, que diu una cosa que m'encanta i m'identifico al 4.000 per 4.000, perquè a vegades quan un diu que és poeta, o quan un li diuen que és poeta, hosti, sembla una gran xuleria, no? Perquè hosti, la poesia és una cosa molt bèstia, no? I aleshores Fernando Pessoa deia una cosa que a mi m'agrada molt i que jo m'identifico a tope, que deia, ser poeta no és una ambició, és la meva manera d'estar sol. Ser poeta és la meva manera d'estar sol. Doncs jo des de molt petit, des de molt jove, vaig connectar amb la poesia, escrivint-la, llegint-la, i era la manera d'estar sol. Jo podia estar escrivint, el llibre que va prologar el Màrius Sampere, que estava escoltant, de fons escoltava la música callada de Frederic Mompou, i en el llibre de l'any 94 el vaig publicar, que era una modernitat de l'època, el llibre de poemes amb una casset amb la música callada de Mompou, i després màgicament vaig descobrir, això és increïble, que jo escoltava aquella música perquè m'inspirava els poetes orientals i la poesia oriental, aquesta cosa minimalista del Mompou, i aleshores el llibre tenia 4 capítols i 28 poemes o 50 poemes. L'estructura del meu llibre de poemes, sense Sergi no en tenia ni idea, ni punyetera idea, resulta que era exactament la mateixa estructura que la música callada de Mompou. 4 parts amb els mateixos, el que per mi eren poemes, per ell eren melodies. I aleshores vaig anar a la casa de la Carmen Bravo, que era la vídua de Frederic Mompou, que vivia al Passeig de Gràcia número 108, actualment la Fundació Mompou, Passeig de Gràcia en diagonal, quasi, Passeig de Gràcia diagonal, i vaig anar allà i la Carme Bravo molt amablement em va rebre, era un joveníssim poeta, li vaig dir que faria això, li va encantar, em va convidar a un te i em va ensenyar el piano del mestre, el piano de cua del Mompou, amb el que havia composat música callada. Bueno, i la sintonia de la cadena SER. Tan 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 tan. Música callada, Mompou es converteix en sintonia de cadena SER, Ràdio Barcelona, històries increïbles. Total, jo li dic a la vídua de Mompou, li dic, escolta, em dic, jo he escrit aquest llibre de poemes vinculat amb el món oriental, escoltant obsessivament la música callada de Mompou. És que em connectava tot tant, però des de la inconsciència, des de la intuïció, etc. I ella em diu, s'emociona, la dona s'emociona, molt gran ja, i em diu, escolta, em diu, saps que el meu marit va composar música callada llegint filosofia zen? Bueno, per tant, parèntesi, llarg, molt llarg, però el silenci és el camí. La gent jove, o la gent de totes les edats, ha de viure en pau amb el silenci, ha d'estimar el silenci. Jo estimo el silenci. I crec que el silenci és el ventre de totes les creacions. Doncs hi ha un horror vacui, amb aquest tema. Hi ha un horror. Arribem a casa, posem la ràdio, posem la tele, posem música, posem de tot, necessitem crits, que el gos ens faci guau-guau, que l'altre... És a dir, necessitem activitat, soroll, però el silenci, que la gent el percep com una mena de tristor existencial, el silenci és el gran amant, el silenci és el gran aliat, el silenci és la nostra esposa, filla, mare, és tot, perquè tot neix del silenci. Per tant, jo diria que
que la gent aprengui a estimar el silenci i que la gent aprengui a estar bé amb si mateixa, perquè estar bé amb tu mateix és estar bé amb el silenci, i estar amb tu mateix no és estar sol. Estar amb tu mateix és estar amb un munt de gent, perquè tu tens moltes veus al teu cap, tu pots llegir moltes coses, pots veure moltes coses. Per tant, la solitud com a premi, la solitud com a meravella i el silenci com a súmum, no el silenci i la solitud com a una vida perduda i una vida fracassada. No, no, no. El que està amb més gent, el que està envoltat de més cridòria, algú podrà pensar que és algú molt exitós, però es pot estar molt sol al mig de la multitud. Me gusta Pessoa, te he hablado antes de Pessoa, que es el gran poeta portugués. Me gusta Pessoa, y de los que has dicho, me gusta Neruda. Me gusta el Neruda menos azucarado, cuando Neruda sabe que es Neruda, se acaba Neruda. Cuando Neruda se gusta a sí mismo, cuando Neruda sabe que enamora a las mujeres y sabe que es el poeta del amor, cuando eres consciente de la maquinaria va en contra de ti, no va a favor tuyo, ¿no? Te diria que... Aquest tipus de poeta sembla que hagi mort, no? Quin poeta hi ha de la magnitud ara d'un Neruda, És a dir, que en vida tingui aquesta magnificència a la seva vida, no? És difícil, eh? L'únic poeta dramaturg, com saps molt bé, és Lorca. Sí, clar. I s'ha convertit... Però dic ara, sí, però Lorca també... Vols dir actual? Actual. Mira, Sergi, actualment, això que dius em connecta amb una part trista de l'existència quotidiana, i és que actualment la poesia i les editorials importants, tipus Espasa, etc., s'han convertit en altaveus d'influencers i de youtubers. Per tant, una noia que fa no sé què a YouTube o a TikTok o no sé què, i que a part de presentar-nos la seva estètica X, diu 4 frases, doncs com que té, atenció, 3 milions de followers, l'editorial la va buscar no per la seva poesia, sinó per als 3 milions de followers. I jo he anat a presentacions, com a observador de la vida, he anat a presentacions de llibres d'aquests, que realment és un fenomen de masses i és un fenomen extrem en el que a ningú li importa el més mínim el llibre de poesia, tothom el compra perquè sap que comprar-lo vol dir tenir un passaport per fer-se una foto, una selfie i per tenir una signatura, i aquell llibre quedarà en un calaix, en una prestatgeria, i quedarà oblidat per sempre. I l'únic que haurà servit és per una foto amb una persona influent o coneguda. T'entristeix, això? Home, això és terrorífic. Això és terrorífic. Perquè, esclar, si hem passat de que la poesia intentava tocar una mica de puntetes la veritat, és a dir, la poesia és un intent de tocar la veritat, un intent, un humil intent. Home, el món del follower, el món del tiktoker és el món de la mentida, no? I fins i tot això, ja ho sabem ara, que es gira contra ells mateixos, no? Perquè molts d'aquests followers, youtubers, etc., ells mateixos s'han creat un monstre, un personatge, que els devora ells mateixos. Sí que és de mentida. I tenen problemes terrorífics, no? Per tant, esclar, quan una cosa que és una petita eina per apropar-nos a la veritat es converteix en la mentida més flagrant, és terrible, no? Todo eso es válido, ¿no? Sí. I el teatre... Sí, el teatre igual, sí, sí. No, qualsevol cosa. De fet, moltes vegades escrivim de coses que no coneixem, també. A vegades l'escriptura és un camí de coneixement. Hi ha idees brillants que no saps d'on venen. A vegades jo sempre penso que existirà un altre món, no? Que et deixa caure com un... Allò que diem del mèdium, no? Que de vegades et sembla que tu ets un transmissor... Quan estàs escrivint, sembla que estiguis traduint, més que no pas generant una cosa nova, no? Per tant, jo crec que... I de vegades, Sergi, no sé si t'ha passat, suposo que sí, et rellegeixes a tu mateix... Sí, i dius, com vaig arribar a escriure això? I dius, no entenc qui ha parit això, no? Sí, sí. O quan et fan la crítica literària, no? Algú altre que hi veuen allò, no sé què, que tu dius, doncs primera notícia, no?
Bueno, tornem a l'origen, no?, de tot, al misteri. El misteri. És a dir, jo crec que el misteri cal acceptar-lo i no cal obsessionar-se amb entendre'l, no? No cal desmuntar el misteri. El misteri no és un rellotge suís que el vas desmuntant i et quedes... No. El misteri quedarà així, no? Sí. Shakespeare també és un misteri i vaig llegir un conte quan era jove i amb això jo crec que el podríem tancar. Si acabem en Shakespeare, Sergi, crec que és la millor manera. No, acabem amb un conte sobre Shakespeare, no? Que ara no recordo de quin autor és, però era l'intent de veure d'on sortia la genialitat de Shakespeare. Llavors és un que ha creat la màquina del temps i diu, aniré a veure Shakespeare, a conèixer-lo quan és jove, l'aniré a conèixer 2 mesos abans que escrigui la primera obra, per veure, per entendre quina energia és el que li fa escriure el que escriurà. Programa la màquina i s'endú les obres completes de Shakespeare. No? I programa 2 mesos abans que Shakespeare és un acomodador d'un teatre, que això és real. No? I llavors va el tio amb l'obra completa de Shakespeare, veu aquell noiet que està, suposo que no eren entrades, però està fent entrar els espectadors en el Glob o en el teatre on encara no existia, però tal, i li diu, perdoni vostè, serà una eminència mundial, canviarà l'art, canviarà la literatura, i diu, jo, si sóc un acomodador d'un teatre, què m'està dient a mi? Diu, sí, vostè escriurà tot això, vegi, pum, i això canviarà la història de l'art i de la literatura. I ell diu, no, s'equivoca, jo sóc acomodador de teatre. Diu, m'he equivocat, hauria d'haver vingut quan estreni el seu primer gran èxit, que és d'aquí 5 anys, Romeu i Julieta. Miri, me'n torno i tornaré a venir d'aquí 5 anys. Se'n torna i es deixa les obres completes allà, a Londres. Clar. I llavors programa la màquina per l'estrena de Romeu i Julieta, que ja és un exitàs en el Glob, i va a veure'l el dia de l'estrena, tothom vitorejant, l'estrena de Romeu i Julieta, va a veure'l i diu, què, tenia raó o no? S'ha convertit vostè en un dramaturg d'èxit, sí o no? Diu, sí, senyor del futur. Diu, molt bé, doncs jo me'n torno ara, i agafa el llibre i diu, no s'endugui el llibre, que estic copiant totes les obres cronològicament, no? Per tant, és el misteri de Shakespeare. Ell mateix es copiava a ell mateix d'un llibre que venia del futur, no? Fantàstic. I explica molt bé el misteri del geni, no? I el misteri de l'escriptura i el misteri de l'art, també, no? Molt bé. Gràcies per venir. Un plaer. Merci.